Parlo d'oliva altra cosa, no oliva. Ves. Ves enganxant-te, tranquil. Tot hi ha que tirar per ahí, Sí. Vale, Álvaro, ya puedes baixar tú también. Vale. No, ja ho diré, no em queda que ho direm. Vale. Vale, otro. Ahí a l'esquerra, Álvaro. Tira, per aquí. Ahí. Ahora, separa de la peña, que después ya la broncan prácticamente. Vale, va. Tira. Tú, qué barbaridad. Mica, dile la máquina. Ahí cobrís. ¿Habéis el collar? ¿M'ha comprat? El què? El collar m'ha comprat? Això què és? Collar. Vaya, que se la va a tener que tirar a ¿no? Has de tirarme. Jo vaig a tirar-me-la ja, Està filmant. Quan més a la dreta, millor. Ja no tires el forat antes. Vés donant corda, tira avance. Vés donant-li corda, Tira recte. No diré quatre. Tira't un poquet a la dreta, Álvaro, un poquet a la dreta. Vale, ahí. Més perpendicular a la pedra. A la paret. Com més tires el cul darrere, millor. Com més el tires darrere, es baixa millor. Si t'acabes mirant per la paret. Bé, si quieres pillar, lo único que pegarte es la morra a la pared. Com més deixes caure, millor. Tira. Recte avall. Però posa perpendicular a la pedra. Deixa-lo, va bé. Vale, ara hi a l'esquerra i Álvaro. A l'esquerra. Ahí. Un botell a l'esquerra. Ahí, vale. I et pegues un bot ahí a l'aulla. Si tens ganes de pegar... Papá, això no m'estaves fent tu, Que se va calentando. Perquè té aulla dins també, la motxilla.